accepto ara la saviesa infinita. Flueix lliurement a cada part de la meva vida. La meva ment s'eleva en profunda oració. Sóc un canal obert per a la benedicció. En cada nova mirada s'encén la llum que creia oblidada. El meu esperit dansa amb serenor i obro els ulls a un món millor. Màgia tibetana aquí ara amb mi, fum d'encens que envolta tot el camí. Cada pas és un acte de confiança, cada alè desperta més esperança. Que la muntanya guardi el meu desig, que l'univers m'acosti al meu vertigen, que la campana marqui el meu destí i en silenci tot conspiri per mi. Els meus desitjos es realitzen amb mèrit, cada dia creix el meu poder sincer i lúcid. Grans miracles de llum venen cap a mi, amb el cor en pau els deixo fluir així. Com rierols que baixen de la neu, porten missatges que el cor ja sap que són meus. Cada senyal em mostra un nou camí i amb humilitat dic que sí. Subconscient canta cada segon, transforma ombres en un nou món profund. Realitat sàvia, amor i serenitat viuen dins meu en plena claredat. Com un mantell d'estrelles sobre mi, guarden secrets que ara veig aquí. Cada pensament s'alia amb la llum i es dissol la por en el seu perfum. Jo sóc temple, jo sóc ressonància, jo sóc misteri pur, jo sóc confiança. Aquí i ara en calma infinita, gràcies o cosmos per tota la meva vida. Jo sóc paraula, jo sóc vibració, jo sóc silenci ple de devoció. En aquest cercle sagrat em quedo aquí i aquest mantra de tendre neix en mi.